Per l'any 2017, el govern de l'Estat ja ha anunciat que als pensionistes només se'ls incrementarà la pensió amb un 0,25%. És a dir, les vídues d'aquest país rebran una carta conforme la seva pensió puja 1,62 euros. Rebran una carta de la ministra en el qual se'ls diu que única i exclusivament doncs, podran fer un cafè quasi bé de mes. Això és un insult per totes les pensionistes i totes les vídues d'aquest país. Però a més, si ens ho mirem les estadístiques, en 7 anys de mitjana s'han perdut aproximadament uns 400 euros per la revalorització de les pensions d'acord amb l'increment de cost de la vida. Si amb les versions més optimistes trigaríem 12 anys a poder recuperar el poder adquisitiu dels pensionistes del nostre país. És evident que el que necessitem és derogar la reforma de les pensions, que el que fa és fer dels pensionistes pobres crònics a casa nostra. I és evident que necessitem tornar a indexar l'increment de les pensions d'acord amb la capacitat i amb l'increment de preus a casa nostra. No volem pensionistes pobres, senzillament volem pensionistes que puguin viure dignament.